Les mares solteres pateixen al Marroc una greu situació d'exclusió social i institucional. Són expulsades de casa seva, rebutjades per la família, acomiadades de la feina i estan subjectes a maltractaments i explotació sexual i laboral. Molts cops es veuen abocades a la vida al carrer i a l'extrema precarietat. La llei sanciona les relacions sexuals fora del matrimoni amb penes de fins a un any de presó. Per tant, a més de la vergonya i el menyspreu de la societat, les mares solteres pateixen la por de ser perseguides per la policia. Per això, molts cops amaguen l'embaràs i abandonen el fill en néixer. Al Marroc hi ha cada any 30.000 parts de mares solteres. Més de 5.000 d'aquests infants són abandonats. Això vol dir un infant abandonat cada 2 hores. El govern marroquí no ofereix cap tipus de suport a aquest col·lectiu i són les entitats socials les úniques que l'ajuden. Amics dels Infants del Marroc treballa amb l'associació marroquina Solidarité Féminine en un programa de suport a dones víctimes de violències i mares solteres a Casablanca. Els nostres 4 eixos d'intervenció són: centre de suport a mares en dificultat, un centre d'escolta, orientació i suport a dones vulnerables. Guarderies de Solidarité Féminine, amb una capacitat d'acollida de 80 infants. Activitats generadores de beneficis: restaurants, pastisseria, costura, estètica, perruqueria, massatges. Sensibilització i educació de l'opinió pública. Testimoni d'una mare soltera de 21 anys. Ja està, s'ha acabat per mi. Em sento vella. Ja no tinc més força. La lluita contra la discriminació de les dones requereix el compromís de totes i tots. Totes les veus sumen.